Sobre fons negre, confiança cega. Para nosotros es muy importante poder dar a entender a la sociedad que podemos hacer lo mismo que hacen el resto de las personas. Simplemente necesitamos unas ciertas herramientas que nos permitan prosperar en ese entorno para poder conseguir esa meta. Una producció de Crisàlida Comunicació. Direcció Marta Ribera Graells. Clar, quan anàvem d'excursió, vaig d'excursió i posa mirador meravellós, doncs està molt bé. És per la gent vident, és bonic, però a mi només m'arriba el vent. Yo no había hecho montaña nunca y la primera montaña que subí fue esa. Y cuando subí decían, no, tú tienes que haber hecho montaña. Digo yo, no, digo, tú tienes que haber subido bastante. Digo yo, sí. Cuando el ascensor de mi casa no funciona, yo subo un cuarto piso. Es lo máximo que he subido. Levanta pies, un gran para arriba, otro. Arrel, així que peu. Imatges de sortides per boscos, corriols i neu. Hi havia molta il·lusió i molta empenta, moltes ganes de fer moltes activitats. Moltes gràcies per portar-nos. No us portem, Pep, us acompanyem. Ens acompanyem. No us portem. haguéssim de portar no podríem. Sí. Jo no sé, a vegades la impressió que té certa part de la societat és que això és anar a ajudar gent. És que jo no ho veig així, és anar a fer esport tots junts. Un guia davant i un guia al darrere. I la barra. És bonic perquè te n'adones de... M'agrada molt perquè és el de la taca d'oli, Jo no sé qui és aquí darrere, però m'esteu tibant La endavant. muntanya, la natura, poder gaudir dels entorns naturals, les persones cegues amb baixa visió i baixa audició. I aquest és l'objectiu fonamental. Si vols fer un 4.000, home, et recomanaria el Monterrosa. I per això estem aquí. I per això estem aquí. Sí, pero l'estona. Hazme caso. ¿Y ahora tienes una mano? Aquí tienes las piedras. Que con las manos puedes sujetando piedras y tirando para arriba, ¿vale? Aquest tram d'aquí baix, si el veiessis, t'aniries corrents a casa, perquè és tota trencada i plena de forats. Contrario, a mí detrás, la verdad es que me había llevado un poco de culo, porque iba todo el rato pivotando. Toni, eres un crac, hòstia. Llavors, és el mateix esforç, quasi bé, tornar al refugi que pujar a dalt del cim. Com anem per aquí davant? Aneu a tota màquina, La hòstia. Vols algú d'escalar? Quina palissa, tio. Això sí que és un treball en equip total, perquè aquí tots depenem de tots.